Hola, què tal? Benvinguts. S'ha acabat el Mercat del Ram, edició 2022. Després de 2 anys, finalment s'ha pogut dur a terme aquesta edició amb nombrosa presència d'expositors i també força afluència de públic. Els organitzadors estan contents. No ha tingut l'afluència del 2019, però bé, després de 2 anys, cal estar satisfets de com s'ha anat desenvolupant aquesta edició d'enguany. Com des dels inicis de TV Osona com a televisió en fèiem un seguiment i fins i tot fèiem programes en directe, però a través ara de les xarxes socials, en aquest cas del canal de YouTube, els oferim també un ampli reportatge del que ha estat aquests dies de Mercat del Ram a càrrec, com sempre, del nostre company i amic Albert Veguer.
Bé, i fins aquí aquest ampli reportatge. Nosaltres tornarem en una propera ocasió. Gràcies per seguir-nos en el canal de YouTube de TV Osona i també en les altres xarxes socials, Instagram, Twitter i Facebook.